cua de vèncer de res, si ho ha guanyat tot. I aquest sant camí de la vida, que Sant Cristòfol ens protegeixi sempre, així sigui. I tots uns aquest diumenge no es pot fer a memòria de la Mare de Déu del Cajo. Hi ha parròquies que aquest dia tenen Mira, yo voy a aprender el diario, mira.